Vols fer el favor d'estar quiet d'una santa vegada? Judit Besora, antropòloga, màster en psicopedagogia i mare de 3, i una crac a l'hora d'ajudar pares i mares com tu a gaudir de l'experiència d'educar. A l'hivern passem estones llargues dins de casa, perquè de seguida es fa fosc a la tarda, perquè a vegades fa fred, plou, fa vent, i això fa que passem més estones en família, entre 4 parets. I això és molt bonic, però a la vegada ens pot generar situacions complicades. Partim d'una premissa bàsica, que és que els infants, com a norma general, tenen necessitat de moure's. I si el meu fill té necessitat de moure's i jo tinc necessitat de que s'estigui quiet, aquí entrarem en conflicte. Què puc fer jo a casa meva perquè aquestes dues necessitats puguin ser satisfetes a la vegada i no acabi amb crits, males cares, enfadada i ell frustrat perquè no pot satisfer aquesta necessitat que té? És important que tinguem clar que quan vivim en canalla, l'espai, l'entorn, a dins de casa, ha d'estar preparat, pensat, per satisfer les seves necessitats, igual que les nostres. I no ho dic perquè els nens els hem de tractar com a prínceps i princeses, ells són el més important i tot gira al seu voltant. No és això. Però fixa-t'hi, sempre adaptem casa nostra a les persones que hi viuen. I si tenim un nadó, posarem un bressol, posarem protectors als endolls, posarem protectors a les cantonades punxegudes, mirarem que no hi hagi cables a l'abast, no? Ens surt bastant natural perquè ja ho veiem que és necessari. De la mateixa manera, si una persona gran ve a viure a casa meva, m'asseguraré que pugui estar bé a casa i pugui satisfer al màxim les seves necessitats i tingui la seva capacitat d'autonomia al màxim possible. I per tant, potser em plantejaré fer obres amb un lavabo, per posar-hi un plat de dutxa en lloc d'una banyera perquè es pugui dutxar més bé, o canviar la distribució de les habitacions perquè pugui tenir una habitació a la planta baixa i no hagi de pujar escales. Sempre adaptem casa nostra a les persones que hi viuen. I quan tenim infants entre els 2 i els 10 anys, de la mateixa manera, hem d'adaptar l'espai a les seves necessitats. I quines necessitats tenen els nostres fills? Doncs en tenen moltíssimes, però una que tenen gairebé tots els nens i nenes molt accentuada és la necessitat de moviment. Si donem resposta a aquesta necessitat dins de casa, entre les nostres 4 parets, passaran diverses coses. Una, això és bo pel desenvolupament físic, psicomotriu del nostre fill, pel sistema vestibular, per tot el seu desenvolupament. I 2, un nen que es pot moure treu energia, allibera cortisol, allibera l'hormona de l'estrès, i això vol dir que serà un nen que serà més autoregulat, més capaç de gestionar-se, més tranquil, més col·laborador. Per tant, al final, el benefici que ens aportarà el fet de permetre el moviment de manera controlada dins de casa va en totes direccions. Pensa en casa teva. Tant si és gran com si és petita, pots trobar la manera de generar moviment controlat a dins de casa. Pensa en quins materials pots necessitar, en quins espais pots crear perquè això es pugui donar. Si tens pati, si tens jardí, és ideal per poder crear una zona de moviment. Però fins i tot si tens pati o jardí, jo t'animo a crear espai de moviment a dins de casa, perquè no sempre podem sortir al pati, no sempre jo puc estar fora vigilant, i si els nens són petits no podran sortir sols. Per tant, és interessant que això es pugui donar dins de casa. De quina manera? Tenim moltíssimes opcions, amb moltíssims preus diferents i amb moltíssimes cases diferents. Depèn de la mida, podem tenir una habitació sencera, que és una sala de moviment, o podem tenir una habitació que fem servir per altres coses, però que en moments donats poden convertir-se en espai de moviment. Fixa't, un cop tinguis un espai, un lloc, una manera de poder donar sortida a la necessitat de moviment, sempre que el teu fill estigui fent coses que no toquen, com enfilar-se pels mobles, córrer pel passadís o el que sigui que a tu no t'agrada que faci, sempre tindràs la possibilitat de redirigir. No pots enfilar-te als mobles, però si tens necessitat de moure't, podem fer això altre en aquest altre espai que sí que tenim destinat a moure's. I per un nen és molt més fàcil d'acceptar i de complir un límit que és això no, però pots fer això altre d'aquesta altra manera, que és similar al que tu necessites, que no pas un límit que sigui no. Els límits no costen de digerir.
Et faig 3 propostes que a mi m'encanten, però n'hi ha moltíssimes. Deixen a la teva creativitat, deixen a la teva imaginació i segur que trobaràs la teva manera. Per cert, si aquest vídeo t'està semblant interessant, subscriu-te al canal, clica a la campaneta i d'aquesta manera ens fas un favor. Ens ajudes a arribar a més famílies com tu que tenen ganes de tenir més eines, de veure més clar com enfocar les coses. La nostra missió és que cada dia hi hagi més pares i mares que gaudeixen en la seva vida en família. Fer clic i subscriure't és una cosa que és molt fàcil de fer, és gratis i ens ajuda moltíssim a nosaltres. Seguim. Quines són aquestes 3 propostes que ens poden ajudar a tenir un espai de moviment controlat a dins de casa? La primera, un espai tou, una zona tova, una zona on ens podem revolcar, podem fer tombarelles, podem saltar. I aquesta zona tova pot existir sempre en un lloc o pot ser mòbil i pot ser pop-up, que dic jo, no? Que apareix quan sentim la necessitat i quan no la desapareix. Nosaltres durant molt de temps vam viure en un pis superpetit i la nostra zona de moviment era un matalàs que teníem, que portàvem al menjador quan volíem tenir aquest espai de moviment i entre el sofà i el matalàs teníem un món sencer per poder jugar, revolcar-nos, tirar-nos i fer tombarelles i fer tot el que necessitàvem. Si tens una casa més gran, aquesta zona tova pot estar en una de les habitacions o en l'habitació del teu fill o a la teva pròpia habitació si tu et sents còmode amb que els nens saltin al teu llit. Tant hi fa, no hi ha una fórmula correcta. L'important és que tinguem un lloc on podem dir sí, aquí sí, així sí. Pensa en coixins, pensa en matalassos, pensa en peluixos, pensa en tot de coses tovetes que et permetin crear un espai segur pel moviment. Número 2. Una paret rocòdrom. Tots tenim parets a casa i muntar un rocòdrom no és gens complicat avui en dia. Amb una fusta, en qualsevol botiga de joguines o en moltíssimes botigues de joguines pots comprar les peces aquestes típiques de rocòdrom i simplement les has de posar a la fusta i llavors clavar la fusta a la paret. No és difícil d'instal·lar i una paret rocòdrom ens ajuda moltíssim, sobretot amb aquells nens i nenes que tenen necessitat d'escalar. Quan un nen o una nena s'enfila a tot arreu, sempre vol trepar, el millor que li podem donar és un lloc on pugui fer-ho de manera controlada. I potser aquesta paret estarà a la seva habitació, potser tindrem un matalàs o unes espongetes toves a sota perquè si cau no es faci mal, o potser tindrem una paret rocòdrom horitzontal. L'objectiu no és pujar cap a dalt, sinó anar d'una punta a l'altra. Si tenim un passadís, és un bon lloc per fer una paret horitzontal. Pensa si això pot tenir sentit a casa teva. I número 3, i la meva preferida. Busca, mira si tens manera de poder tenir a dins de casa algun tipus de gronxador d'interior. En venen que ja venen amb el suport i el gronxador penjat. Si no tens espai, potser aquesta no és una opció. Una altra opció és fer un forat al sostre i clavar-hi un clau. I sí, suposa una feina d'instal·lació inicial on t'hauràs d'assessorar per assegurar-te que està ben clavat, però després el clau ja està allà. I llavors és molt fàcil tenir-hi qualsevol element. Nosaltres hem tingut diversos tipus de gronxadors d'interior i el que més ha funcionat sempre és la tela, aquestes teles de circ en què pots tenir penjada al menjador o en qualsevol habitació i que permet gronxar-se, rodar, enfilar-se, permet posar-se dins i tancar-s'hi i fer l'ou, que diuen els meus fills. Et dona moltíssim joc. És una cosa de la que els nens no es cansen, oi? Quan vas a un parc, oi que els nens, els gronxadors, s'hi gronxen? Gronxar-se, balancejar-se, rodar, són activitats que són molt, molt, molt satisfactòries pels infants. I una tela, un gronxador d'interior, ens dona resposta a aquesta necessitat. Fixa't, en qualsevol d'aquestes 3 propostes, ja sigui la zona tova, sigui la paret rocòdrom o sigui la tela, tindràs a casa, de manera fàcil i poc intrusiva, un espai on poder dir sí al moviment. I el simple fet de poder tenir aquest espai, veuràs que farà que les coses flueixin molt més bé, perquè el teu fill podrà treure l'energia, podrà descarregar, i tu, quan hi hagi comportaments que no són adequats i que tenen a veure amb el moviment exuberant, podràs redirigir-ho d'una manera que sigui un moviment més controlat i amb el que tu et puguis sentir més a gust.
Si això que t'explico t'interessa, vull que sàpigues que a Creixem Junts, la nostra comunitat privada, destinem un mes sencer cada any a parlar sobre crear espais conscients i a buscar maneres de crear espais que satisfacin les necessitats dels nostres fills a la vegada que satisfan les nostres, que permeten que ells puguin desenvolupar-se en plenitud entre les nostres quatre parets, a la vegada que jo m'hi puc sentir a gust i no he de viure enmig d'un caos de joguines. Si t'interessa, investiga què és Creixent Junts i ens veiem, ja sigui allà o sigui aquí al proper vídeo.